Què li darem al noi de la mare? Què li darem a aquest infantó? Què li darem al noi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? Panses i figues i nous i olives, panses i figues i mel i mató. Tam, patam, tam, que les figues són verdes. Tam, patam, tam, que ja maduraran. Si no maduren el dia del Pasqua, maduraran en el dia del Ram. Pam, pam, que les figues són verdes. Pam, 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 que ja